Avui al Connecta 10 Comarques volem conèixer un nou servei de préstec a domicili que es fa aquí a la Ràpita, perquè tota la gent que no pugui vindre fins aquí, fins a la biblioteca, pugui tindre igualment accés al llibre. En uns temps us ho expliquem en directe. I dels casaments, els llibres, perquè la Biblioteca Municipal Sebastià Joan Arbó de Sant Carles de la Ràpita ha incorporat el servei de préstec a domicili per a les persones amb dificultat de mobilitat temporal o permanent i les entitats que les acullen, com per exemple poden ser residències o centres de dia. Aquest servei vol fer arribar al fons de la biblioteca a les persones grans o amb mobilitat reduïda. Roger Font, precisament, qui ja ho està utilitzant són alguns usuaris de la residència d'aquí, de Sant Carles de la Ràpita. Exacte, usuaris que el que fan és, a través de les treballadores d'aquesta residència, sol·licitar aquí a la biblioteca els llibres que volen, títols en concret o temàtiques concretes, i aquí a la biblioteca preparen els lots de llibres i els porten doncs, cap a aquests centres residencials. Parlem primer de tot amb la regidora de Serveis Socials. Molt bona tarda. Bona tarda. D'on ha sortit aquesta iniciativa de portar els llibres a les residències i a tota la gent que està discapacitada no pot arribar fins aquí? Aquesta iniciativa surt arrel de la pròpia regidoria de Cultura. És la regidoria qui, en el moment de pandèmia, pren la iniciativa de crear este nou servei. Este nou servei que no només està disponible per a les persones que tenen algun tipus de problema de mobilitat, sinó que també, com apuntaves, està pensat per a entitats que vulguen participar-hi. I ara mateix són les residències qui han trobat la part positiva del servei i estan fent-ne ús del mateix. No sé si arran de la pandèmia la gent també aprofita per no sortir de casa i que la biblioteca pugui portar els llibres a domicili. Bueno, és que dona l'oportunitat, és a dir, fins al moment no havia sortit la idea i no havíem plantejat, des de l'Ajuntament de la Ràpita no ens havíem plantejat la proposta, però la veritat és que sí que està tenint molt bona rebuda, perquè ja no és només el fet de les persones que tenen mobilitat reduïda i que se'n poden beneficiar, sinó també en un moment puntual una persona, una família que tingui Covid o que tingui que estar a casa els dies de prevenció, doncs, bueno, també poden demanar-los i també els reben a casa i després se'ls ho va buscar. Quina acollida ha tingut aquests dies, des del començament d'aquesta iniciativa fins a data d'avui? Com ha respost la gent? Sol·licita molt aquest servei? Sí, la veritat és que està funcionant molt bé i la veritat és que des de l'Ajuntament tenim la voluntat de continuar aquest servei més enllà d'aquest moment puntual que estem ara vivint de pandèmia. Però la idea és esta, continuar oferint aquest servei perquè la rebuda ha estat molt bona i perquè al final doncs, hem descobrit una nova forma d'arribar a la cultura a tothom. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Parlem amb un dels responsables aquí de la biblioteca, que a la vegada és el responsable que prepara aquests lots. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns quin procediment s'ha de seguir per preparar un lot i com la gent pot contactar amb la biblioteca per a sol·licitar un llibre concret, específic o un conjunt de títols. Bé, el que tenim és habilitats dues maneres de posar-se en contacte amb la biblioteca, que és el telèfon de la biblioteca i també el correu de la biblioteca. Llavors la gent se posa en contacte amb nosaltres, ens demana temàtiques que els puguin agradar o autors que també els puguin agradar i el que fem, som una mica flexibles en els temps de retorn i en la possibilitat de poder fer lots més amplis perquè la gent pugui triar una vegada arribat al servei a la casa particular. Abans, vostè mateix m'explicava, abans d'entrar en directe, el cas d'una senyora en concret que per circumstàncies de la pandèmia no pot vindre ara aquí, però que igualment continua llegint i de fet consumeix més llibres, no? Sí, bueno, se dona el cas en diferents aspectes. En cas de gent que està a residències i en cas de persones que viuen a casa o que estan soles o que en un moment donat puguen estar soles perquè els familiars no estan i se repeteix el cas de gent que és lectora, que ha vingut a la biblioteca abans de la pandèmia, però que ara, clar, no pot utilitzar el servei i som nosaltres els que ho fem arribar. Una altra cosa i molt ràpidament per acabar, aquests llibres tenen moltíssima més flexibilitat per tornar-los, no? No hi ha una data concreta de retorn, depèn de quines persones, no? En principi no posem topalls molt petits, però ens estem donant compte
que a la gent que estem donant o fent arribar els llibres els està devorant. Vull dir, no cal que arriben al temps de préstec que normalment s'utilitza, sinó que més aviat que tard retornen els llibres abans. Moltíssimes gràcies. Doncs deixem que vagi a preparar aquest lot de gent que ja continua sol·licitant el servei i l'està fent servir aquests dies. Gran iniciativa que fa més accessibles els llibres i també la cultura en general. Moltes gràcies, Roger, per portar-nos-la. I el que tenim gairebé a tocar tots nosaltres és el Nadal, i per això avui volem acabar amb la felicitació d'aquestes festes que ha fet la Maria Jacobs. Escoltin. La cantautora vallenca, a través d'aquesta cançó, vol enviar un missatge ple d'esperança i de valors en un Nadal més especial que mai. Nosaltres tornem demà a l'hora de sempre perquè no hem estat afortunats amb la loteria, però bé, si ho haguéssim estat, també hi seríem, així que ens retrobem demà. Que vagi molt i molt bé. Adéu.